Bon dia, inquers, inqueres, bona setmana d'aquesta setmana del dijous gros, bon dijous, un dijous gros diferent, però no vol dir que hagi de ser pitjor. Jo estic aquí, durant morro, per fer-vos ballar, i ballar un poquet tots junts, segurament que surt. D'acord? Començarem, us expliquem una cançoneta fàcil, perquè la puguem ballar tots, i després en veiem qualcunes, i estem un ratat dels atenguts, vale? No m'he dit jo. Començant fent una que se diu calma i lento, molt fàcil, eh? Prenem una base cap a la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja veus que va de batxat el tema. Ara farem un pas que se diu una K. Pas, punta, enrere. Punta, avant, punta. Repetim tot. 1, 2, 3, cadera. 1, 2, 3, cadera. Pas, punta, pas, punta, pas, punta, pas, punta. Molt bé. Ara farem dues caixes amb un octau de volta cada clic. Voltes un poquet i volta un poquet més. Sí? Ara anirem per en banc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ai, perdoneu, 7, 8, repetim tot, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i les caixes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anem en banc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fins aquí. Bé, doncs ja hem acabat. Ara anem a repetir l'altre paret, que farem el mateix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Una caixa en un octau i una caixa en un altre octau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Molt bé, anem a fer la tercera paret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I la caixa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En banc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Molt bé, ara repetirem les tres parets i sumarem la quarta. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En banc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I comença. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, una caixa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, en banc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, comença la dreta, l'esquerra, i la ca, darrere, darrere, i les caixes, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i comença, i 1, 2, 3, oh no, perdoneu, cap a la dreta, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pas, punta, pas, punta, pas, punta, pas, les caixes, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, crec que aquí hem fet un petit embulla, menys mal que vosaltres ho sabeu fer millor que jo. Quan t'avances i un cafè, apenas me desperté, y al mirarte recordé que ya todo lo encontré. Tu mano, de mi mano, de todo, escapamos juntos. Ver el sol caer, vamos pa' la playa, pa' cubrirte el alma, cierra la pantalla.
I ara tornaré per on han vengut. Ah, és l'expressió del mallorquí, deixat, on pots tornar d'on han vengut. Farem anam, costat, xa-xa-xa. Bé, i un, dos, xa-xa-xa. Un, dos, xa-xa-xa. Fàcil? Sí, no és vera. Una altra vegada, i un, dos, xa-xa-xa. Un, dos, xa-xa-xa. Molt bé, anem a fer-ho tots junts. I davant, costat, darrere, ai no, perdoneu, ara que ho veig jo. Davant, darrere, costat, creuant, un, dos, xa-xa-xa. Davant, darrere, costat, creuant, un, dos, xa-xa-xa. I un, dos, xa-xa-xa. I un, dos, xa-xa-xa. Mambo. Mambo davant, mambo darrere. Heu vist? Eh? Dreta davant, esquerra darrere. I ara afegim un twist, un balancero, perquè se patinàssim damunt nostres. Quatre temps. Un, dos, tres, quatre. I ja haurem acabat la coreografia. Torna-hi. I davant, darrere, costat, creuant, i un, dos, tres. Davant, darrere, costat, creuant, un, dos, tres. Un, dos, xa-xa-xa. Un, dos, xa-xa-xa. Mambo davant, mambo darrere, i un, dos, tres, quatre. I tornaria a començar a davant i a darrere. Sí? Anem a veure amb música, un clàssic, un pal versionat, Hotel California. Welcome to the Hotel California. Right. Only darkness is highway, for the cool breeze in my hair.
Està fàcil de ballar, no és vera? Xerrant de coreografies fàcils, bevem un poquet d'aigua. Bevem un poquet d'aigua perquè anem a seguir fent una altra que se diu xoca, xoca. És facileta també, anem a veure-la. És un ball que té quatre parets, vale? Per tant, haurem d'anar voltant. Vale? I fem 1, 2, 1, 2, 3, mambo darrere, mambo darrere. Fàcil, eh? 1, 2, 1, 2, 3, mambo darrere, mambo darrere. Repetim cap a l'altre costat el mateix. 1, 2, 1, 2, 3, mambo darrere, mambo darrere. Fàcil, eh? Un pit més. I 1, 2, 1, 2, 3, mambo darrere, mambo darrere. 1, 2, 1, 2, 3, mambo darrere, mambo darrere. Ara farem una seqüència de mambos, a davant i als costats. I mambo davant, mambo darrere, mambo a la dreta, mambo a l'esquerra. En total, 4. Davant, darrere, costat i costat. Mambo davant, mambo darrere. Mambo a la dreta, mambo a l'esquerra. Sí, anem a fer-ho tot junt. I 1, 2, 1, 2, 3. Mambo darrere, mambo darrere. 1, 2, 1, 2, 3. Mambo darrere, mambo darrere. Fins aquí ha anat bé. Afegim el mambo. Mambo davant, mambo darrere, mambo a la dreta, mambo a l'esquerra. Fàcil. Anem a acabar-la. Ara afegirem dos bàsics de salsa. Ah, aixecam a dreta, en va. 1, 2, 3. I aixecam a esquerra. 1, 2, 3. Com és això? I 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sí? Hem fet dos bàsics en banc. Repeteix. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Per acabar, en la cama dreta, farem una caixa amb un quart de volta. 1, 2, 3, 4. I hem acabat la coreografia. Anem una altra vegada i 1, 2, 1, 2, 3. Mambo darrere, mambo darrere. 1, 2, 1, 2, 3, mambo darrere, mambo darrere, mambo davant, mambo darrere, mambo a la dreta, mambo a l'esquerra. I ara els bàsics. 1, 2, 3, 1, 2, 3, i una caixa per acabar. I tornaríem a començar amb la segona paret. No, que és la segona. 1, 2, 1, 2, 3. Mambo darrere, mambo darrere. 1, 2, 1, 2, 3.
mambo darrere, mambo darrere. Ara, mambos, mambo davant, mambo darrere, mambo la dreta, mambo l'esquerra davant, un, dos, tres, un, dos, tres, i una caixa per acabar. No només la tercera paret, estàu d'esquena ja, eh? I un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, davant, darrere, la dreta i a l'esquerra, salsa, un, dos, tres, i una caixa per acabar. Anem a fer ara la quarta, i un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, mambo, mambo davant, mambo darrere, mambo de dreta, mambo a l'esquerra, un, dos, tres, i un, dos, tres, quatre. Molt bé, anem a fer les quatre parets seguides i després ho provem amb música. I un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, un, dos, tres, un, dos, tres. Ai, no, perdoneu. Menys mal que vols votar el compte, he sentit que m'ho deu. Ara us toca mambo davant, mambo darrere, mambo a la dreta, mambo a l'esquerra. Ara sí, un, dos, tres, un, dos, tres, i una caixa, tres, quatre, i un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, i un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere. Un, dos, tres, un, dos, tres. I tornem a ser. I ara, mambo darrere, la combinació de mambos. Mambo davant, mambo darrere, mambo a la dreta. Ara sí. Un, dos, tres, i una caixa, tres, quatre, i un, dos, tres. Mambo darrere, mambo darrere. Un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, mambo davant, ara no m'he equivocat, mambo a la dreta, mambo a l'esquerra, un, dos, tres, i una caixa, tres, quatre, i un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, un, dos, tres, mambo darrere, mambo darrere, mambo davant, mambo darrere, mambo a la dreta, mambo a l'esquerra, un, dos, tres, i una caixa, tres, quatre. Ja heu vist? Si jo, que som el professor, de vegades se me'n va espàs, si vols el vos un buau, no passa res. L'important que és seguir ballant amb la música i seguir disfrutant. Música. Xoca, xoca, se diu. Choca, choca. En el segundo de los reyes, llena el espíritu de la idea, en mi mente. Let's go. Yes. Hoy has vuelto, quieres mis labios, tú quieres mis besos. Quieres ir a la luna y detener el tiempo. Tú tienes loco de amor. Yeah.
Anem a fer una que a mi m'agrada, que se diu More Than I Can Say, mucho más de lo que puedo decir. Supongo que és més difícil, però no n'hi ha. Aixecant a dreta, taló, punta, cha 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 i un cha cha cha. Fins aquí està fàcil, eh? Taló, punta, cha cha cha, cha cha cha. En la cama dreta fem un pas gran, tornem el pas a la cama de darrere i en dues passes farem un quart de volta a la dreta. Un quart o a la dreta? A l'esquerra, un quart de volta. Eh? Torna a mi i faig pes damunt la dreta, pes damunt l'esquerra i volt un quart. I ara faré un xa-xa-xa creuat en la cama dreta. Xa-xa-xa. Repetim això. I taló, punta, xa-xa-xa, xa-xa-xa. Davant, darrere, costat, xa-xa-xa. Bien? No t'ho dic. Taló, punta, xa-xa-xa, xa-xa-xa, davant i volta un quart amb un xa-xa-xa. Pas, mitja volta, en la cama esquerra. Pas, mitja volta i en la cama esquerra un pas de davant i una punta. Ah? Sí, des del principi. Taló, punta, amb un xa-xa-xa, xa-xa-xa, a davant i volta un quart amb un xa-xa-xa, mitja volta, pas, punta. En la cama dreta, davant i a darrere. Sí, a la dreta, davant i a darrere. Sí, des principi. I taló, punta, xa-xa-xa, xa-xa-xa, davant i un quart enrere, xa-xa-xa. Mitja volta, pas, punta, davant i a darrere. Farem mitja volta voltant la cadera, dos pits. Un, dos, tres, quatre, i una caixa. Cinc, sis, set, vuit. Sí, des principi, un altre pic. I taló, punta. Xa, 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 davant i volta un quart amb un xa, xa, xa. Mitja volta, pas, punta, davant, darrere, i un poc, i una caixa, tres, quatre. I ara anem a acabar. Vos recordeu a l'Hotel California, que hem fet aquella volta en xa-xa-xa, que fa com a mig quadrat? Aquí farem el mateix. Anirem cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a la dreta, i acabarem. Ah, repeteix. Anirem cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a la dreta, i acabarem. Ja està. I taló, punta, xa-xa-xa, xa-xa-xa, davant i enrere, i un xa-xa-xa, mitja volta, pas, punta, davant, darrere, i volta, i una caixa, tres, quatre, patina, patina, patina i al cap. Molt bé! Anem a fer la segona paret. I taló,
punta amb un cha-cha-cha, cha-cha-cha. A davant i enrere, un, dos, cha-cha-cha. Mitja volta, pas, punta, davant, darrere, i un poc, i una caixa, tres, quatre, estira, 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 i acaba. Sí? Anem a fer la tercera paret. I, un, dos, ai, ara ho he fet malament, no provau. Sí. Taló, punta, cha-cha-cha, cha-cha-cha, a davant i enrere, amb un cha-cha-cha. Mitja volta, pas, punta, davant, a darrere, i una volta de cadira, amb una caixa, tres, quatre, i patina, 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 i a cap. Anem a fer la quarta paret. I, taló, punta, amb un cha-cha-cha. Cha-cha-cha, a davant i enrere amb un quart, un, dos, tres, pas mitja volta, pas, punta, davant, a darrere, i volta, i una caixa despuesto, i un, dos, tres, quatre. Molt bé, ara no m'he notat les quatre parets seguides, obviamente que surten. I, taló, punta, cha-cha-cha, cha-cha-cha, a davant i enrere, amb un cha-cha-cha, pas mitja volta, pas, punta, davant, a darrere, i un poc, i una caixa, tres, quatre, patir, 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 i comença, taló, punta, amb un cha-cha-cha, amb un cha-cha-cha, a davant i enrere, i un cha-cha-cha. Pas mitja volta, pas, punta, davant, a darrere, i un poc, i un, dos, tres, quatre, estira, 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 i junta, taló, punta, amb un cha-cha-cha, cha-cha-cha, davant, i un poc enrere, amb un cha-cha-cha, mitja volta, pas, punta, davant, a darrere, i un poc, i un, dos, tres, quatre, patina, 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 comença, taló, punta, amb un cha-cha-cha, cha-cha-cha, a davant, i torna enrere, amb un cha-cha-cha, mitja volta, pas, punta, davant, a darrere, i un poc, i una caixa, tres, quatre, i un, dos, tres, quatre. Ja us he dit que aquesta era un poc més complicada, eh? Us ha costat un poc més. Però m'ha fet la música i veureu que serà més fàcil. More than I can say. Mucho más de lo que puedo decir. Thank you.
Seguiu disfrutant d'aquesta setmana grossa, d'aquest dijous gros, i jo, Joan Morro, un servidor inquè, vos deixo fins la pròxima. Gràcies!